Hola, jo sóc la Noé. I jo sóc en Biel. I us venim a presentar les històries del Capità Calçotets. Les històries del Capità Calçotets és una col·lecció de llibres infantil i juvenil d'uns 7 a 13 anys aproximadament. I estan escrites per un noi que es diu Duff Pilkey. I quan era petitó sempre estava a l'escola castigat. I el castigaven doncs, perquè és un nen que tenia dislèxia, tenia TDAH, era hiperactiu. I sempre deien que no arribaria mai enlloc perquè tot el dia molestava i estava castigat moltes hores als passadissos. Allà és on va començar a fer els primers esbossos del Capità Calçotets, tantes hores castigat, i un dia es va presentar a un curs literari i el va guanyar. I a partir d'aquí doncs, li van publicar la seva primera novel·la i el Capità Calçotets va despegar. En tots els seus llibres surten en Jordi l'Oriol i el senyor Grabulós, que és el seu director. I en Jordi l'Oriol els agradava molt escriure i dibuixar còmics i el seu personatge principal era el Capità Calçotets. I el senyor Grabulós, que era molt dolent, sempre els castigava. I un dia en Jordi l'Oriol, per venjar-se d'ell, van comprar un anell tridimensional i el van hipnotitzar. I li van dir, converteix-te en el Capità Calçotets. I el senyor Grabulós no s'ho va prendre de broma, s'ho va prendre de veritat. Es va treure la roba i es va convertir en el Capità Calçotets i va començar a lluitar contra el crim. Bé, esperem que us llegiu el Capità Calçotets i que us agradi molt i sobretot que vingueu molt a les sales infantils de les biblioteques, que teniu un munt de contes.